Amics i amigues universitàries, seguim immersos en la tercera setmana de competició dels Campionats de Catalunya Universitaris 2020 per equips. Ahir dimecres es va disputar la primera jornada del futbol masculí, que al igual que el dia anterior les noies es va celebrar al camp municipal de futbol del Poliesportiu Olímpia de Sabadell. Les 9 universitats participants conformaven 3 grups A, B i C, i després de la primera jornada, on cada universitat va disputar fins a 2 partits, ja tenim definits els nous grups de cara a la segona jornada, que celebrarà el proper dia 12 de febrer i on extraurem el quadre de semifinalistes del futbol masculí. Destaquem d'aquesta manera les victòries per partida doble de la Universitat Politècnica de Catalunya, la Universitat de Girona i la Universitat Pompeu Fabra, que han quedat d'aquesta manera líders dels grups A, B i C respectivament. Dels 9 partits disputats, 5 es van decidir per la mínima amb resultats de 2-1, sent la igualtat sobre el terreny de joc una de les màximes de la jornada. Destaquem com a golejades de la jornada el partit que ha enfrontat la Universitat de Lleida contra la Universitat Abat Oliba, que han quedat 5-0, o l'Abat Oliba en aquest cas també ha perdut per golejada 0-7 contra la Universitat de Girona. Destaquem com una de les notes negatives de la jornada que en el partit Pompeu Fabra, Universitat Rovira i Virgili s'ha hagut de suspendre 5 minuts del final per insults i una possible agressió per part d'alguns jugadors sobre el col·legiat. I recordeu que avui debuta com a esport el voleibol als Campionats de Catalunya Universitaris per equips 2020. Serà en la modalitat femenina a partir de les 10 en el centre Gran Via del Club Natació Sabadell. Com sempre us hi esperem i podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya Universitaris.